Seran històries de condar, seran històries. Avui hem vingut un show cooking, amb un producte estrella que és el tomàquet de la Baixa Tordera, en el qual el que s'ha fet és intentar promocionar aquest producte i promocionar també aquella gent que està vinculada amb la producció d'aquest producte. Ens ha convidat a la cadena Capravo perquè a Palafolls estem gestionant l'espai agrari La Baixa Tordera, que són 5 ajuntaments que s'han posat d'acord en gestionar tota la conca de la Tordera amb el sector agrari. És el primer cop que la part pública, els ajuntaments, creuen que el sector agrari s'ha de protegir. I ens agrada molt que des de Capbravo es possibiliti a la gent de Barcelona conèixer productes d'altres espais, com és en el nostre cas la Baixa Tordera, i hem vingut a fer una mostra, en el nostre cas, de la tomata, del tomàquet. És un producte nostre i aquí veurem diferents maneres de cuinar-ho, amb un cuiner de Blanes, que és en aquest cas en Harry, que és un cuiner molt conegut. Hem fet un show cooking de 3 plats, tots del tomàquet, que és una amanida de tomàquet, un tàrtar de tomàquet y una focaccia en tomàquet també. De las recetas que el chef ha preparado hoy para nosotros, el tartar de tomate ha sido, yo creo, la que más me ha gustado. Ha sabido combinar diferentes tipos de tomate, los ha aliñado y la presentación además era perfecta. El show cooking ha consistit en posar sobre la taula la diversitat del producte en si i també la diversitat de les formes amb les quals es pot treballar aquest producte. Per tant, s'han descobert una sèrie de varietats que segurament no eren molt conegudes. Tomàquet pera, el tomàquet de Girona, el cherry de Barbastro, com de totes les diferents qualitats, i ara s'estaven explicant com si es macera una mica abans, amb una mica de sal, el gust és més fort, i sobretot ara que l'estava tallant, venia una olor que és impressionant, poder olorar aquests tomàquets. És important aquesta jornada que fem avui de tomàquet a Capravo, defendent el producte quilòmetre zero, la proximitat, es defèn el medi ambient, el paisatge. Capravo va començar, van ser els primers i nosaltres ja quan parlem de Capravo a casa nostra, és la història de la cooperativa. Chef Capravo, como siempre, con los productos de proximidad, regalándonos los mejores sabores para el paladar.